trucaràs, oi? Esclar, ja tinc el teu número, Nina. Catherine. Baby, don't cry, it's alright. Gonna be sad, got to hold. I per ell has estat sense menjar-te res durant l'últim any i mig. Et felicito, Lina. Ha pagat la pena, oi? No és per en Xem que no m'he menjat res. Preocupeu-vos per la Yamur, que és qui necessita ajuda. Ets una envejosa. Segur, perquè estan ben costa, oi? Sí, d'acord, estan junts, és veritat. Però no tothom necessita parella per ser feliç. No dones cap oportunitat a l'amor. Des d'en Xem no has sortit amb ningú. Doris, tinc 20 anys i si no et sap greu, prefereixo centrar-me en el meu futur professional. O et penses de debò que en tindràs prou amb el teu pla de pensions quan siguis gran? Oh, és la Katy. Me n'haig d'anar. A fer carrera. A més, en Xem ja té prou nòvies, ara. Ostres, Katy, estàs tan nerviosa com jo? El nostre primer dia a la redacció. Ui, tinc picors per tot el cos. Deu ser que estic excitada. Doncs jo em moro de por, Katy. Sóc l'única de la família amb el títol de batxillerat, no ho entens? Caterina Kuhn, des de les clavegueres fins al cim. Clavegueres? Teniu una casa de 140 metres. Noicol, la de Zellendorf en fa 30. Serem periodistes. Tot anirà bé? Sí. Sí, anirà de conya. Ara comença la vida de debò, la vida guapa, la vida emocionant. Seré una columnista cotitzada com la Carrie Bradshaw de Sexe a Nova York. Només que sense sexe. I sense Nova York. I com per desgràcia he pogut comprovar, encara falten 1 o 2 detalls perquè es pugui parlar de glamour. El teu despatx. N'hi ha cap en finestra? No per becaris de segona. Aquí tens papers vells. Pots fer servir l'altra banda. I el meu ordinador? Voilà! Aquí tens el notebook més petit del món. Que cal, el teu despatx és al primer pis. Mou el cul, que no som a casa de la iaia. No sé per què tinc la sensació que encara haurà de passar molt de temps abans no tingui una columna pròpia. Ich glaub noch immer daran. Ich bin überzeugt davon, dass alles richtig war, dass alles stimmt. Und Venus jetzt beginnt ganz plötzlich ernst zu werden. Plötzlich anders zu sein und die ganzen Beschwerden. Und wir sind ganz allein gegen den Rest. Nichts kann uns passieren. Turc per principiants. Xem! Xem! Avui vens el primer termini. Vull els diners. Doncs espera't assegut, estic ben escurat. Baba, què t'agafa ara? Jo sense música no puc viure. Estudia violí. Baba. Estic orgullosa de tu, tresoro. Escolta'm bé. Ara cal que lliguis ferm en Xem. Que aprengui què és responsabilitat i respecte. Estic molt amoïnat per la Yamur. En Costa no és la millor companyia per ell. Havíem quedat que estaven contents que la Yamur comenci a viure per fi com una noia de la seva edat. És tan jove encara i tan innocent. I aquest Costa... És el seu primer amor i nosaltres no farem res per espatllar-li. Tu preocupa't del nostre fill i jo em preocuparé de la nostra filla. A una dona sempre li obrirà més el cor. I ara... el tresoro... T'agafo això. Se'n va cap a comissaria.
Ja, amor, toca xerrada. Que passa res? Sí? T'has convertit en una dona. Potser no en tots els sentits, però ara que ja tens la primera relació seriosa, et fem un regalet. Això només ho farem servir quan estiguem casats. Au, i amor, ja tens 18 anys i en Costa en té 20. Són coses ben normals quan ja has començat a intimar. No, pareu! No vull intimar amb en Costa en aquest sentit. Hi ha 1000 coses més que podem fer junts. Avui anem al cine, de fet. Els seients del darrere. A veure quan en Harry va trobar la Sally. La tarda del meu primer petó amb llengua amb en Peter Urbanski. 1979, sessió de tarda de l'últim tango, i així que van tancar la llum. No he sabut mai com acaba la peli. En Costa no s'atreviria a tocar-me. Ja està. Sí, les meves idees per la Ieta, quan les llegeixi, tindrà por de perdre el seu càrrec de redactor en cap. I tu què tens? No et facis pregar, ensenya-m'ho. Cati, això és... Estava bloquejada. Ja no sé que em despatxa. Va, que el temps és or. Va, anem per feina. Les idees pel pròxim número. I això és tot? Els meus pares es fan grans i 10 consells per viure a la universitat. M'aixequeu la camisa, que us en foteu! Becàries, és la vostra. Mira tu, hem treballat en unes quantes idees juntes. Juntes? Això no és una teràpia de grup. El que jo vull són individualistes. Només tenim una plaça per adjudicar. Quina idea és d'aquí? Totes són conjuntes. Això de l'amistat em regira l'estómac. Merda. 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 No tan merda. Molt bé. Demà al matí vull que feu l'entrevista per la història de l'esquirol. La manera d'enfocar el tema ha de ser que els avis cada vegada estan més per les mascotes que pels seus nets. Si surt bé, anirà en lloc dels nens soldats amb una sola cama del Sudan. És massa polític. No em falleu, amiguetes. Gràcies. Ventafocs! Tina! Squeak! Squeak! Ostres, fa olor de podrit aquí, oi? A les golfes on hi ha el meu avi fa la mateixa olor. Senyora Putzenbacher, què trigarà a trobar l'animal? No tenim gaire temps. Sisplau, els prego que la disculpin. Normalment, quan la crido, ve de seguida la Ventafocs. El que passa és que avui està atabalada, perquè tenim a casa les senyores de la premsa. Parla de nosaltres. Quieta! Alto! Això no es fa! Sisplau, serien tan amables d'ajudar-me a agafar-la. Te'n pots encarregar tu, oi? Jo vaig preparant el dictàfon. On s'ha ficat? No ho sé pas. Entra, riu. Ai, mare! La molt múrria ja ha tornat a fugir. Escolti, no la deu haver vist per aquí, per casualitat. No, aquí no. Senyora Putzenbacher, què li sembla si comencem l'entrevista i la Ventafocs ja apareixerà, Com vulgui. Segui. Sí. Bé, doncs, quan el meu marit va morir, jo em sentia força sola.
No em quedava ningú. I un dia, mentre passejava per un parc d'aquí a la vora, la vaig veure a l'ombra d'un arbre. Ella és el fill que no he tingut. Ara és el meu món. Venta! Que estrany. No m'ho explico, això. Normalment no pot passar ni 5 minuts lluny de mi. Ah, Déu meu, Cati, sota la maleta, la teva maleta! Oh, Déu meu! Em sap molt de greu, senyora Potsenbacher, jo... Sisplau, treguin ara mateix aquesta persona de casa teva. Jo no volia fer-ho, no volia... Cati, continuarem unides, Direm que ha sigut per culpa de les dues. Com que totes dues en teniu la culpa? No! Una de les dues és una assassina, em sentiu? Hem decidit compartir la responsabilitat. Molt bé, doncs us despatxo. Voleu que la innocent també ho pagui? La mortella. Què? Al carrer. Però era meva, la idea. Totes les idees eren meves, no en tenia cap, la Cati. I ara, ets una porca! I m'ho dius tu, això, traïdora sense talent? Tinc milers d'idees bones i et cagaràs de ràbia quan les sentis. Doncs envia-me-les per mail. Quina era la teva adreça? inútil@capdesuro.net. Para! No em toquis, imbècil! Confia en tu! T'ho he dit, quietes, petits monstres! Voleu treballar juntes? Ni parlar-ne. No. Quina olor. No la noteu? D'ambició. No ho suporto més. A ella li dones despatx amb finestra i a mi em toca aquell cap. No te'n vas. Compartireu despatx. Vull que us desafieu, que competiu l'un amb l'altre i que supereu la vostra insignificança. I per Nadal qui guanyi tindrà una feina fixa. T'ho agraeixo, però jo encara tinc dignitat. Mig despatx teu, 150 bruts i un e-mail propi. Fet. Em feia molta il·lusió que treballéssim juntes. No pensava que la nostra amistat corrés perill. Ja. Ja. Molt bé. Cati, el telèfon és al meu costat. Un esglaó més en la carrera i una amiga menys. Benvinguda al món laboral. I doncs? Doncs res. Bé, ell ha pagat la Coca-Cola i les crispetes. I hem vist la pel·lícula l'un al costat de l'altre. Heu compartit les crispetes, oi que sí? I de vegades no us heu fregat les mans quan tots dos anàveu alhora a agafar les crispetes? Sí. Llavors ell es disculpava de seguida i retirava la mà perquè jo n'agafés. S'ha comportat decentment. Per què em mireu així? Doncs, mira, amor, si el noi és tan i tan decent, no és gaire adequat per tenir-hi una relació. Sisplau, Didi. Si no he dit res. Hem anat al cine i hem vist la pel·lícula. És atípic. El mal és que en Costa ni tan sols m'ha intentat fer un petó i la Diana diu que si no vol tocar-me potser està malalt. Lina? Lina! Em penso que ets tu que no vols que et toqui. Dona, i és clar que no vull, però vull que ell vulgui, com a prova que m'estima de debò. I jo que deia que la neuròtica aquí era jo. I per què ni tan sols ho intenta? Oh! I si n'hi ha un altre? I, amor, mira't cap avall. Hi ha res que et cridi l'atenció? No. Just. Vinga, obre l'armari.
que tu en tens per roba sexy, oi? Sí. Almenys 5 centímetres més amunt. Au! Llesta. Gràcies! Desitja'm sort! Sort? Per què? Vol posar calent en costa, un més ben dit. Vol saber si el pot posar calent. Per cert, a tu com et va anar el primer dia a la feina? Ja no hi suapos? N'hi ha cap amb qui puguis quedar? Sí, un munt. M'havia descuidat de dir-t'ho. Merda, no treballo fent cantonades, és una revista. Cuca, no m'espatllis l'hora de divendres. Doncs para ja amb això. T'ho volia planxar per si de cas. Tresor 2, vinga amb en Marc. Que pots sopar amb nosaltres. Què? No, Doris, no treu-t'ho del cap ni parlar-ne. No em vull saber res d'aquest Marc. No m'agrada, Doris, sisplau, no m'acabis d'amargar el dia. Després d'aquestes pràctiques només hauré de superar un examen i ja seré inspector. Sí, és el que sempre he desitjat fer. He après moltes coses a les comissaries. Fantàstic, i en té una altra. I a més, he pogut confirmar ja sense cap dubte que és això que vull fer en el futur. I per què ho vas triar? És que m'encanta la llei. No se m'acut millor contribució a la seguretat i a la pau. Esclar. Doncs a mi em sona més a control feixista. De vegades no se li posa bé el menjar. I té reaccions estranyes. Bé, gràcies per tot. De res, a tu per venir. Adéu. Què et passa? Amb el teu comportament insociable potser acabaràs sent jurat d'un reality, però no trobaràs cap home amb aquest cor de gel. Jo no vull trobar cap home, i encara menys un soldat com aquest. Un mix de Terminator i Oliver Geyser. Oblida't d'una vegada d'en Xem i mira de conèixer algú. Jo em puc lligar qui vulgui. Doncs t'ho demostraré. Ostres, em sento jove. I sembla que això també hi ha altres que ho pensen, oi? Ho veus? 1000. Què és, un cognom danès, potser? Bé, danès, jo ja tinc 3 números. I tu? No em volies demostrar la teva capacitat per lligar? Sí, però aquí no hi ha ningú que m'arribi a la sola de la sabata. Espera, potser aquell. O aquell. O potser aquell altre del fons. Tots són noiets immadurs, Cuca. I tu saps prou bé, no fas més que fixar-te en James en petit. Tens un únic perfil de presa, ets ben bé com en Boris Becker. L'única diferència, és clar, és que tu no te'n vas al llit amb tots. Això i que encara no has guanyat cap Wimbledon. T'ha quedat bé el local. Gràcies. Ospa, que en sóc de burra. El globus l'he penjat aquesta tarda. Tens tota la raó del món. M'he passat l'últim any i mig esperant en Xem com una idiota. I ja veus el que n'he tret. Unes pràctiques que em paguen una misèria. No sé si queda suc de remolatxa, saps? Que podries anar a mirar el celler, sisplau. És que em ve tant de gust. Si a la meva nena li ve de gust, jo corro. A veure, missatges. 8 últimes trucades i amor, i amor, i amor. Privat? Festa de Nadal a Atenes?
Ostres, és un vídeo casolà? Ai, senyor. No, només n'he trobat de maracujà i de fer... I jo he trobat les teves pel·lícules porques a l'ordinador. Mira, si has de veure pel·lícules d'aquestes perquè no em trobes prou sexy, llavors tu i jo no tenim cap futur junts. amor, tu no ho entens. Si em miro totes aquestes pel·lícules és per tu. Què? És que abans de veure'ns... Abans de veure't a tu... Em miro una d'aquestes pel·lis, així estic més relaxat quan ens trobem. M'entens? Ah, sí? Així, això vol dir que em trobes atractiva? Esclar. I t'agradaria fer-me un petó, oi? I per què no ho fas, doncs? Costa aquí en públic, no. No pot ser això. Sempre que et sí, però no, sí, però no. Que vols, però que no pots. Ja n'hi ha prou. Costa, sóc musulmana. Potser és aquest el problema. Jo encara no em vull casar i tu no saps fins on pots arribar. Sí, és veritat que no ho sé. I no vull contravenir cap precepte. I doncs? Què? Que no et podries treure el mocador del cap ni per una sola nit? Si es vol ser afortunat en l'amor, cal tenir coratge per prendre decisions. Això és el que vaig aprendre a la disco amb la Doris. Ara veureu. En Chem ja fa temps que no m'estima. No portaria una tia nova cada dia. Sí, ja és hora que me'l tregui del cap i que comenci de zero en el tema dels homes. Desitja'm sort. Si vols que et sigui sincer, no em pensava que em demanaries mai que quedés amb tu. El pur, estil Oliver Gyson. Però l'esperança no s'ha de perdre mai, oi? Au, vinga, no has vist Perdona amb el show de Lula Koch? Doncs no, m'agrada més el Frank Plasberg, dur però educat. Entesos. En tot cas, veig massa la tele i em convé sortir. Quedem? El meu italià preferit és a la cantonada. D'acord. I convides tu. Què és això? Les fotos de seguretat que hem fet per protegir-vos de l'assassí de turcs. Es fan cada cop que s'activa el sensor de moviment de la porta. Aquestes són les conquistes d'en Chem dels últims 14 dies. I el fet és que totes s'assemblen a tu, oi? Boris Becker. Què? M'has dit alguna cosa? No li sóc indiferent. Només us busca aventuretes d'una sola nit perquè és com jo. Tots dos som el Boris Becker. Em sap greu, però... Manats-la. Però, com és? He obert els ulls. I així és com continua. Ell és un home i tu encara estàs en l'etapa de somiar experiències com un adolescent. Sí? És tan agradable sentir com el vent et fa volar els cabells. Sí? Vine, tigre. No fa gràcia, és molt sexy, sents? I ara calla't, dona. Vull fer l'amor. Ai, que em peto. Potser sí que m'he engreixat algun quilet.